La Simfonia número 3 en mi bemoll major és per a molts músics i directors una de les obres més importants en la història de la música. Coneguda com l'heroica, es tracta d'una simfonia transcendental que Ludwig van Beethoven va acabar de compondre l'any 1803. Volia dedicar-la al seu admirat Napoleó Bonaparte. És una simfonia amb molta força, una simfonia heroica. De fet, estava dedicada en uns inicis a Napoleó Bonaparte, perquè Beethoven era un fan absolut d'aquest home, fins que se va autoproclamar emperador. Llavors va repassar la pàgina d'un dedicatori. Probablement una de les simfonies més importants de la història de la música, perquè va suposar el canvi definitiu del classicisme cap al romanticisme. Significa abandonar, compondre música en funció de l'equilibri, en funció de la raó, per passar a compondre a partir dels sentiments, a partir de la passió. Per això és una simfonia transgressora, a part d'una de les simfonies més bons que s'ha escrit mai. Música enèrgica, vitalista, clàssica i romàntica per celebrar amb l'Orquestra de Cambra de Mallorca el Dia de les Illes Balears. El concert serà demà a les 7 de l'hora baixa al Teatre Principal d'Inca.